Buenas tardes. Bones tardes, benvinguts a la festa de final de curs, benvinguts a tots els nens i nines de l'escola que fan molta de planta amb aquesta camiseta tan guapa. I anem a començar. Primer de tot, volia dir que avui és un dia especial. Avui, el mes de Manco, fa 9 anys, un bon grapat de nens i nines, petitons ells de 3 anys, varen entrar a les aules i varen estrenar l'escola. Avui, quasi 9 anys després, aquests nens i nines acaben la seva escolarització aquí. Han fet 6è. Nosaltres estem molt contents d'ells. Han estat bons al·lots, no ho dic de broma, el ben vera, s'han esforçat per estudiar i han tret, jo diria que bones notes. Aquests nens i nines són els que han fet tota l'escolarització. Aquí han estat la primera generació i són la primera promoció que acaba. D'aquí un moment ells sortiran, els podreu saludar i ells també vos volen saludar a vosaltres. I ara voldria afegir una altra cosa. Un projecte que tenim per l'any que ve, que vos ho vull dir perquè crec que és important per l'escola, és important també per el poble, i és un projecte que ens ha donat la Comunitat Europea i que ha estat possible gràcies a la implicació dels claustres de professors i també d'un bon grapat de mestres que saben anglès i que ho tiraran endavant. Aquest projecte consistirà en fer la classe de plàstica l'any que ve en anglès. Crec que per un municipi com el Cudi, per una societat com la del Cudi, que en les noves tecnologies van davant, també en el turisme, això pot ser una passa molt important perquè els nostres alumnes en acabar l'escolarització dominin bé l'idioma. Ens ajudarà la conselleria amb una professora de conversa nativa que també ens ajudarà. I res més, només donar les gràcies a tots els que ens han ajudat enguany, a totes les institucions, a la PIMA, a l'Ajuntament i també a tots els professors que enguany han estat amb nosaltres, han estat des de 3 anys, però l'any que ve, perquè ja se'n van a un altre centre, no seran aquí. Jo m'agradaria que a aquests professors i professores dedicasseu un fort aplaudiment. I ara anem a començar la festa en so de 6è. M'agradaria que venguessin primer de tot els professors i professores que ens han fet classe enguany. Han de fer la despedida. I ara jo... Falten de professor, no? Pero has cambiado tu chico. Estoy jugando con la nena Moreno. Estoy jugando con la nena Moreno. A ver, tú come, no, I ara aniré cridant els alumnes, aniran passant, saludaran a la gent, sabrem qui són aquests nens i nines que han acabat. Vinga, Minerva, Michelén, Paola, Julio, Catalina, Camila, Hamza, Belén, Marcos, Alejandro. Saludeu la gent. Un fort aplaudiment per ells. I Leandra, Catherine, Neilin, Júlia, Catibel, Julián, Joseba, Paula, Jordi, Adrià, Laura, Alica, Eugènia, Jonathan, Aina, Yafia, Joan, Maria, Jessica, Laura, Jessica, Alejandro, Jessica, Constanza, Marc, María Esther, Juan Carlos, Marta, Víctor, Hanna, Fausto, Carlos, Edi, Sofía, Alba, Rosy, David, Antonio, Toni y Florencia.
Un fort aplaudiment per ells. Enhorabona. I ara jo entregaré a les professores de 6A i 6B els diplomes que per no allargar la festa després elles les donaran. Per no dir que... I per 6B per la Margalida. I ara, en nom de tots els alumnes, perquè ja ho dic que són molts, xerraran, crec que són 4, no? Passau cap aquí, 4 que us deixaran. Hola a tots, familiars, nines i mestres, en aquesta festa del 6è curs del Museu. Vos volem fer saber com guany fa 9 anys que aquesta escola es va inaugurar i nosaltres som la primera promoció que vam començar i hem acabat en aquesta escola des de 3 anys fins a 6 anys. Durant aquesta escola, durant aquests anys, hem tingut diferents mestres que ens han preparat per anar-nos a l'institut. Volem donar les gràcies a tots els mestres de Sort dels Facers que han tingut aquests darrers anys, encara que algun no hi sigui. Ara vos volem convidar a la festa de fi dels curs i esperem que vos agradin els balls de tots els alumnes i ho passeu bé.